perquè el progrés arribi a tothom. República Catalana. Combatrà la misèria. República Catalana. Per unes condicions laborals justes. República Catalana. Per una pensió justa a la nostra vellesa. República Catalana. Per una sanitat pública de qualitat. República Catalana. Pel dret a un habitatge digne. República Catalana. Contra l'especulació. República Catalana. Contra els oligopolis. República Catalana. Defensarà els consumidors. República Catalana. Perquè funcioni Rodalies. República Catalana. Contra l'espoli fiscal. República Catalana. Per un desenvolupament sostenible. República Catalana. República Catalana. Respectarà la natura. República Catalana. Contra el maltractament animal. República Catalana. Promourà la recerca. República Catalana. Per una cultura per al poble i no només per a elits. República Catalana. Per preservar el català i l'aranès. República Catalana. Per protegir l'escola catalana. República Catalana. Perquè no s'anihili la indústria audiovisual en català. República Catalana. Perquè el jovent tingui un futur. República Catalana. Per no arraconar la gent gran. República Catalana. Per una societat sense barreres. República Catalana. Contra el masclisme. República Catalana. Trencarà els sostres de vidre. República Catalana. Contra l'homofòbia. República Catalana. Contra el racisme i la xenofòbia. República Catalana. Serà la tomba del feixisme. República Catalana. Per una justícia que no sigui injusta. República Catalana. Perquè acabi la repressió. República Catalana. I per la llibertat. República Catalana. Visca la República. Gràcies. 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 Molt bé, eh?